Els dilluns parlem de salut i avui parlem de fisioteràpia i d'un concepte que jo mateix no sé què vol dir, per això ens ho explicarà el Roger Carmona, que és el concepte musculatura inhibida. Sí, correcte. O músculs inhibits. Sí, exacte. Seguim parlant una mica de la fisioteràpia, del tema del dolor, no? De tot aquest dolor miofascial que seguim parlant, de la part més activa que vam introduir l'última secció, i avui anirem una mica més a la pràctica. I bueno, doncs això, recordar una mica que la musculatura inhibida és aquella que, per degut de molts factors, normalment per una mala activació neuromuscular, doncs deixa de funcionar bé. El múscul és el que va deixar un teixit com vago, com deixa de funcionar bé, llavors doncs, comença a fer dolor, no el podem localitzar bé, llavors una musculatura inhibida és aquella que no és que està atrofiada, és a dir, es pot contraure, però no la sentim bé, no funciona bé, quan la vull utilitzar no acabo de sentir-ho, i això acaba comportant un patró de dolor i de, bueno, i de desactivació que no ens fa bé, diguéssim. Perquè la fem servir malament, o perquè fem servir malament aquests músculs, o perquè no els fem servir? Bueno, és que realment nosaltres estem, jo sempre dic, estem pensats per una vida més activa, no? Al final doncs, l'ésser humà està pensat per moure's i tot, i llavors aquesta activitat de l'ésser humà del segle XXI doncs, no és d'acord amb el que fem. Estar asseguts doncs, és una cosa que podem fer una estona, però tanta estona no és tan bo. És a dir, la vida sedentària, en molts casos, no? Fa que tinguem potser més musculatura atrofiada de la que hauríem Exacte. De tenir. Sí. Ara farem una mena de classe pràctica, però així ràpid, quins músculs serien els més habituals que estarien inhibits? Mira, doncs en aquesta posició, que és la que estem en la majoria de moments, sí. No? La posició asseguda fa que els músculs flexors de cadera, els que ens permeten, del maluc, perdona, els que ens permeten aixecar la cadera, estan escurçats. És a dir, com el bíceps de la cama, diguéssim, el que ens permet flexionar la cadera està escurçada, vale? El psoas seria. És un dels que està escurçat, sempre està com en contracció passiva. Però perquè passem molt de temps assegut. Assegut, exacte. Els músculs de l'esquena, que ens fan estar aguantant el coll tota l'estona, de l'esquena baixa també, la lumbar, vale? Són músculs que està en contracció passiva tota l'estona o està pues, desactivats o una contracció passiva per una contracció activa de baixa intensitat mantinguda, provoca que ens provoqui aquest dolor. Vale? Nosaltres estem pues, per caminar, moure'ns, saltar, evidentment descansar i asseure'ns, però tanta estona concentrats en una pantalla doncs provoca aquest patró erroni que tenim muscular. I això com s'arregla? Pues fent exercicis. Fent exercici. L'exercici sempre ho dic, és la font de la salut, la font del benestar. Vale? Exercicis concentrats en un múscul concret, Exacte. En aquests músculs concrets. Anirem una miqueta, he fet bastanta recerca, desgranar una miqueta quins són els exercicis més senzills, més útils i que pues, optimitzi millor aquest treball d'estona treballant per la musculatura concentrada, sense gaire material, com a molt amb una goma o amb el nostre propi cos. D'acord. Vale? Vols fer-ho ja o vols explicar alguna cosa més? Bueno, simplement això, que dic uns exercicis que podem fer a casa, que pues, estaria de fer-los un cop al dia, pues, en aquesta pausa que tenim al mig matí, o quan acabem, per, bueno, per seguir una mica d'energia i perquè bueno, estigui bé per començar el dia o per seguir com un break després de la feina. Perquè quant de temps necessitem per fer això? Contra depèn més millor. De l'atrofiats que estiguem. Com més, sempre millor. Evidentment, si podem treure una estona per sortir a caminar, per anar al gimnàs o treballar la força de qualsevol manera, bé, però un mínim és com un hàbit saludable, com rentar-nos les dents, no? Pues una miqueta... Aquesta és el que vull transmetre, una miqueta. D'acord. Doncs ens posarem de peu. Ara vindran els companys, ens tiraran les cadires. Sí, perfecte. Sí, ens hem de posar de peu, no? Sí, començarem estirats sí. Mira, i anirem aixecant-nos, vale? Molt bé. Vale? Que li dono això a l'Enric, també. Vale, perfecte. Si això m'ho quedo... El paper... Vinc. Sí, per no deixar-me res. La cadira la deixem? No, ens la treuen, no? No, perfecte. Ens treuen. Vale, genial. Enric Cabanyes, que és l'home forçut de la casa. Vale, doncs ja et dic, la idea és començar estirats i començar activant els músculs més del maluc. Jo només cal que miri, de moment. De moment, sí, després ho faràs tu, aniré corregint. No, sí, que porto la pataca darrere. La pataca vol dir la parella, no? Pensa que li tenia el qual. Vinga. Vale, seré començar amb el pont de glúti, que és un múscul, un exercici molt senzill per activar el glúti. Musculatura superimportant, el múscul més fort del cos. Vale, el glúti és el múscul més fort del cos? Sí, perquè podem utilitzar més força, vale? Llavors, i aquí... està atrofiat, diguem-ne, el glúti? Normalment sí, hi ha poca força. Per estar asseguts molta estona o per què? Bueno, per diversos motius. Llavors seria pujar i baixar i activar el glúti, vale? Controlar els glutis, el pes al taló. Vale? Si posem el pes a les puntes serà més al quàdriceps. És important localitzar bé el múscul que utilitzarem. Això és un concepte molt important, que és l'activació neuromuscular. Saber quin múscul estem contraient tota l'estona. Després moverem una mica les cames endavant, aixecarem les puntes i activarem els isquiosurals. La musculatura posterior de la cuixa també és superimportant que estigui activa. És de la cadena posterior, treballant sempre junts. Podem anar pujant i baixant, contraure a dalt, podem complicar-ho fent amb una cama, etc. I això, vale? Però quantes repeticions hem de fer d'això? Depèn, entre 10, 12, 15, en funció del nostre entrenament, però començant aguantant a dalt, sí. Ja és un exercici isomètric, és a dir, força sense moviment, i és un exercici suficient. Després aniríem un que es diu insecte mort, traduït de l'anglès, que és dead bug, sí. Vale? Que seria el següent. Té un component coordinatiu i també sobretot és per l'abdomen. Aquest és per l'abdomen, segurament. És coordinació fatal, ja t'ho dic. Vale? És baixar una cama i el braç contrari. Vale? Sense tocar a terra la cama, eh? Sense tocar a terra i tornar. La idea és no arquejar l'esquena, tenir l'esquena completament neutra,
És el repte, amagar una mica el mànec, per... activar l'abdomen per enfortir tot l'abdomen, sobretot. Això és abdominals. Vale? També hi ha moviment de cames i braços, però sobretot és per l'abdomen, per la musculatura abdominal, lumbar, vale? Que és baixar. Abdominals en fem moltes, no? Potser masses. Bueno. El que passa és que fem les abdominals típiques, aquelles sí, que potser aquestes, es desqueixen més. Aquestes són per treballar el recte abdominal, vale? Que és un múscul de l'abdomen, però de la musculatura profunda és la més important. Els oblics externs, interns, el transvers de l'abdomen, però que seria el recte abdominal, la tableta, sí. Doncs és un múscul que està bé, que és un flexor de tronc, però que no és tan important. Realment és molt important l'altre per evitar dolors d'esquena. Exercicis com aquests, antiflexió, antiextensió, antiinclinació. Perfecte. Què més? Seguirem. Gluti mig, múscul superimportant. Vale? Gluti per... mig? Gluti mig. La part lateral del gluti, que és el que estabilitza el genoll i el maluc. Vale? És un exercici que es diu la cloïssa, directament traduït de l'anglès. La cloïssa? Sí, exacte, que és el clamshell en anglès, que simplement és separar els malucs, o sigui, separar els genolls. Sentir aquesta part del maluc, aquí ens podem posar una goma, una mica més de resistència, o inclús estirar la cama i fer-lo més aquí, però bàsicament és treballar la part lateral del gluti, super, super important. Després, aniríem a exercicis per la part alta de l'esquena, també, musculatura, quan estem així encorbats. Aquest, la part mitja, mitja de l'esquena. Aquests m'interessa prendre'ls. Vale, doncs aquest just està fent recerca avui, he buscat l'exercici que més activa aquest múscul, el trapezi mig, les fibres interior del trapezi, inferior i mitges, vale, que és la cobra, que es diu. Que és la gent que està molta estona asseguda, li exacte, pot anar bé, no? Aquest li pot anar bé, vale? O que tingui mal de cervicals, correcte, o de lumbars. Per, no? És per activar-ho, estaria molt bé. Un dels exercicis de molts que podem fer, que després en veurem més, vale? Consisteix en posar-se boca baix. Sí. Vale? Amb les mans així, el que hem de fer és primer extendre el tronc i després donar la volta a les mans i portar les mans cap a baix, juntant i baixant els omoplats. Baixo, aixeco els ombros, giro les mans i les porto cap a baix. Vale? I notarem aquesta part mitja de l'esquena, que ens anirà super, super bé. Vale? Saps que si, si ens posem a fer tot això, el dia següent no ens llevem, ho saps? No, també, no? A poc a poc. Si fem poc a poc, controlat, sentim bé la musculatura, vale? Evidentment, si us ajuda un professional de l'esport o de la fisioteràpia, pues serà millor perquè us podran anar ajudant, vale? I si no pues tenim mal d'esquena, potser aquesta part del queixar pues, ens costa molt, però com que ja l'hem activat una miqueta, ens va bé. Vale? El següent seria el birdog o gos ocell, la traducció literalment. Vale? Seria posar-se en quadrupèdia. Seria en quadrupèdia similar. I fer com abans, extendre el braç i la cama contrària, sí, amagant el mànic, activant l'abdomen i empenyent amb el gluti, sense arquejar molt l'esquena, el mateix, esquena neutra i aquí, vale? Llavors activarem la part posterior, la coordinació, l'abdomen, vale? És com el contrari del, de l'insecte mort que hem fet abans. Seguiríem per estirar el psoas, aquest múscul que he dit, el flexor de cadera, vale? Estiraríem el psoas dret en aquest cas. Com es diu això? El múscul, el psoas. El psoas. Vale? Ara posarem, estarem un estirament d'aquest múscul actiu. Vale, doncs posar-nos el més oberts que podem, vale, activant el gluti contrari, i llavors aquí ja estem en estirament total dels, dels músculs flexors de cadera. I aquí, doncs... són aquests que segurament els tenim una mica més curts per fet de seure tant, exacte, no? Ens posaríem aquí, i llavors aquí podem posar un component de rotació, i treballar una mica l'esquena, o obrir aquí... Podem fer diverses coses, sempre podem complicar-ho, però el més senzill seria aquest, i aguantar aquí, o fer rebots, o el que sigui. Després ja aniríem a la part més alta de l'esquena, vale? Aniríem a fer... treballar el manegot de rotadors, aquell múscul que vam punxar a la Marina. Mireu, fa, he vingut una entrevistada que tenia malament el manguito rotador. Doncs mira, aquest exercici que farem ara és super, super important. Poso de peu, potser millor. Sí. Vale? Llavors, una goma aquí, simplement, vale? Obrim, llavors això fa que treballem els rotadors externs d'espatlla, i pugem, i això li podem posar unes peses o sense peses. Estem treballant tota la musculatura de l'espatlla. Anterior, posterior, el deltoides també. Vale? Contra més dura sigui l'aume, més resistència ho fem. Doncs més complicat. Després, per la part més alta de l'esquena, encara més alta, vale? Us hauria posat les gomes una mica més a baix, vale? El que faríem seria obrir fent com una W, vale? I si hi ha aquí també corregim una miqueta la postura cervical i ja fem una retracció cervical, que és fer aquest gest d'aquí. Ah, això. Vale? Doncs treballem aquí, podem aguantar, fer una mica de correcció a nivell cervical, però això és ajuntar i baixar les escàpules, és el més important. Vale? Això és una sèrie d'exercicis que podem fer. N'hi ha molts més, evidentment, si un professional de la salut doncs us pot ajudar és molt millor, perquè sempre ho farem molt millor, però d'aquesta manera està bé. Si tenim temps, vols fer-ho tu, Carles, i et vaig corregint a Xavier amb les correccions i errors típics. Algunes, perquè les de terra no m'hi veig capaç. No, les de terra no? No, perquè hauràs d'avisar una grua per aixecar-me, vale. Després, entens? Espera, que vaig a deixar això aquí, sent un moment. Deixa-ho, cap problema. Molt bé. A veure. Perfecte. Quins t'han fet més gràcia? Com et veus? Gràcia no m'ha fet cap. Però, a veure, aquests d'aquí sí que m'he escapat. Aquests d'aquí, va. Aquests d'aquí. Sí, que són els fàcils. Vinga, va. Vale. Doncs posem la goma a la part de dels canells. El que farem serà obrir primer. Sí. Vale. Treure com pit aquí i sentir aquesta part més mitja de l'esquena. Treu una mica més de pit, va. Ai. I ara el que farem seria pujar mantenint l'obertura. I sense encongir-me molt les espatlles, una mica més. Això, si vam fatigant aquesta part de darrere.
i de les espatlles. Això sempre, amb la part, només troba el pitjor màxim que puguis. Eso es. Vinga, va. Ai. Vale, i una altra seria baixar-nos una mica més la goma, serà més senzill. Vale? I faríem com una W baixa amb els braços. Vale? I obrir, espera't. Sí, eh? Aquí. Lo veus? Ai, més que van fora. Escolta, però que això se'n dispararà. No, home, no, això està controlat, està pensat per això. O sigui, és que se'n despirarà, em rebentarà una boca. I obrim, no? Vale, intentem també portar el cap enrere. Ai, molt bé, perfecte. Ah, sí. Vale, llavors, doncs és una manera de treballar la part alta de l'esquena. Vale? El mateix, el control de les càrregues seria individualitzat a les persones, és a dir, en funció de com estàs tu, faríem més repeticions, menys repeticions, més temps de descans o menys. Vale, però la tècnica està bastant bé, Carles, està sí? Molt bé, perfecte. També t'he de dir que jo m'estic més cansat. Bueno, doncs pues, s'ha de millorar bastant. Però això és molt fàcil de trobar, no? Sí, això és molt fàcil de trobar. Sí, sí, a més és econòmic. Molt bé, doncs ja ho sabeu, tot això el millor que poden fer és posar-se el vídeo de YouTube que has fet tu i que ho vagin fent a casa, no? Exacte, sí. No? I suposo que depèn de cada cas... De... L'important és contactar amb un professional i a partir d'aquí pues, fer-ho, però més o menys això és un bàsic que més o menys per la mitjana d'edat estaria bé. Molt bé, doncs Roser Carbona, moltes gràcies per aquesta classe pràctica.